Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoff. Hola, què tal? Bon dia, Tarragona. Avui a la segona part del programa, després del repàs a l'actualitat d'aquest matí de dimarts, entrevistem el president del Port de Tarragona, Josep Maria Crosset, per repassar precisament l'actualitat portuària en aquest moment de l'any. Senyor Crosset, molt bon dia i benvingut. Molt bon dia a tothom. Aquesta setmana, com pot veure, estrenem estudis, els estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona amb aquesta imatge, i també aquesta setmana ha estat notícia, ahir dilluns, l'arribada del primer creuer al Port de Tarragona després d'un any i mig, després de la pandèmia, més enllà del simbolisme, del significat de l'arribada d'aquest primer creuer, quines són les previsions que fan ja de cara al 2022 des del Port de Tarragona? Sí, la temporada del 2022 és molt interessant per molts aspectes. La primera, perquè és la que previsiblement podem tindre una primera temporada amb una certa normalitat després del Covid, i per tant amb un moviment de passatgers i de creuers similar a la que hi havia abans del Covid. La segona és perquè serà la primera que la farem al nou moll de Balears, i la tercera singularitat és que tindrem un explotador de la terminal de creuers. S'haurà fet una concessió, s'haurà seleccionat l'empresa especialitzada en l'àmbit dels creuers per moure aquesta terminal, i per tant tot això confluirà en el mateix moment, i per tant serà una temporada especial important pel Port de Tarragona en aquest tipus de moviment, en aquest cas no de mercaderies sinó de passatgers. I aspiren a recuperar ja un ritme de creuers com el d'abans de la pandèmia, el de l'any 2019. Recordem que va ser un any rècord pel Port de Tarragona, 62 creuers, prop de 130.000 passatgers. Aquests són els seus objectius o de moment no? No, quan diem recuperar la normalitat és que tinguem un flux de creuers gairebé setmanal durant el període o la temporada de creuers. Aquells 130.000 creueristes que el tenim a l'horitzó per intentar-nos-hi acostar el més aviat millor, però jo crec que per la temporada vinent és una xifra molt alta per poder-hi arribar, bàsicament perquè el sector dels creuers està amb una prudència extrema a l'arrencada post-pandèmia. Primer, per raons sanitàries, òbviament, i després perquè és un sector que no es pot permetre cap mena de reculada o de que alguna cosa no funcioni com està previst, perquè arrencar la indústria dels creuers genera un esforç econòmic importantíssim per a les companyies. Hem de pensar que en situació de parada, com estaven fins fa uns mesos, els vaixells estaven a les seves zones de fondeig, les tripulacions als seus domicilis en els països del món que nodreixen les tripulacions dels creuers, i per tant posar en marxa la maquinària creuers té un cost temporal i econòmic molt important, i per tant estan fent una arrencada progressiva, pautada, i veient una mica com evoluciona la pandèmia en el món. Hi ha algunes xifres que ho ajuden a entendre. Barcelona, que és un dels ports de màxim moviment de creuers en el Mediterrani, en un any normal podia costar-se els 4 milions de creueristes, enguany farà algun centenar de milers i prou, d'acord? Per tant, es veu molt quina és la magnitud de l'arrencada, que és molt progressiva i molt lenta. I a més, aquesta prudència post-pandèmia i en aquest context mundial d'emergència climàtica, cada cop creixen més les veus en contra, precisament, d'una indústria com la dels creuers. Això, d'alguna manera, pot afectar o afectarà la política del Port de Tarragona de potenciar aquest sector o no? Bé, nosaltres hem pres molt bona nota, i quan dic nosaltres i parlo en plural és perquè no és només el Port de Tarragona, sinó el Port de Tarragona i tots els que configuren la taula institucional de creuers, actors econòmics i institucionals, Ajuntament de Tarragona, Ajuntament de Reus, de Vilaseca, Diputació de Tarragona, la Universitat, Cambra de Comerç, Port Aventura, tots els que configurem aquesta taula, hem pres bona nota d'allò que ha fet o que ha passat en el sector de creuers en altres ciutats i que ha acabat convertint-ho, que era una oportunitat inicialment amb un problema i un conflicte per a les ciutats. I tenim molt clar que això en la nostra ciutat no ens passarà, i d'aquí que analitzem molt acuradament quin ha de ser el creixement, fins a on pot arribar el creixement perquè sigui un benefici i no pas un passiu per la ciutat, i després adoptant aquelles mesures molt necessàries per entendre que la societat d'avui en dia demanda que les activitats econòmiques siguin sostenibles i respectuoses amb el medi ambient. Per exemple, en la terminal de
nova de creuers, doncs hi hem fet la inversió necessària perquè estigui electrificada, de tal manera que des de que just es posi en funcionament d'aquí unes setmanes, els primers creuers que arribin i que puguin ja i tinguin la tecnologia per connectar-se en el subministrament elèctric mentre estan a port i no hagin de mantenir encesos els seus motors, doncs ja ho podran fer. Com poques terminals hi ha en el Mediterrani que ja estiguin preparades. Però enteníem que era necessari fer-ho d'aquesta manera i tindre el moll de Balears preparat per aquest concepte, doncs, de respecte en l'entorn i fer compatible el desenvolupament econòmic necessari per a qualsevol territori amb el respecte per l'entorn d'aquest territori. Ja ha citat el moll de Balears, que sens dubte és una de les obres més importants dels darrers anys al Port de Tarragona. Està a punt, les obres han acabat. Quan preveuen inaugurar-lo? Estem acabant la part administrativa, la part d'obra està finalitzada. En tota obra portuària, quan se finalitza, es passa una inspecció, doncs, dels serveis tècnics del Ministeri per tal de validar que l'obra s'ha executat d'acord amb el que deia el projecte. La passem en els pròxims dies, segur que no hi haurà cap inconvenient perquè, doncs, se fa un control molt exhaustiu de que això sigui així i, per tant, de cara a l'octubre preveiem, doncs, que puguem fer-ne la inauguració formal i, doncs, començar a operar en aquest nou espai, segurament cap a finals d'octubre. Inauguració amb la ministra de Transports? És la ministra que pel RAM li pertocaria, li hem fet el trasllat corresponent i, per tant, doncs, en funció de l'agenda, si pot assistir-hi, doncs, i assistirà juntament amb el govern de Catalunya, i en cas que no sigui compatible, doncs ho farem en el format que pertoqui. Mentrestant, com estan en l'activitat, en fi, portuària, el trànsit de mercaderies en aquest 2021? Doncs està funcionant molt bé. La millor veritat, del que preveiem, fins i tot? Millor del que preveiem, sí. Nosaltres ens fixàvem poder-nos acostar en aquests 30 milions de tones de moviment de mercaderies, que és l'indicador clau de qualsevol port, i estem molt a prop de poder-ho aconseguir, i per tant, doncs, millor del que preveiem. Quan et mires les estadístiques, te'n dones compte que amb tots els tràfics hi ha creixement positiu, amb xifres de creixement positiu respecte al 20, al 2020, i només especialment específicament en el de moviment de vehicles d'importació, que és un sector, doncs, que fruit de la pandèmia, doncs, està arrencant també, doncs, progressivament, doncs, hi ha un lleuger descens respecte al que havien sigut anys anteriors. Per tant, tenim una recuperació, doncs, molt potent. Dels 10 ports més grans del sistema portuari, el de Tarragona és el que més creix en aquest, hi ha dues terceres parts d'any que portem passades, per tant, amb l'indicador molt, molt consolidat. Jo de vegades explico que quedar al davant el primer mes o el segon és com aquells equips que encapçalen la Lliga la primera jornada de Lliga. Dius, bueno, pot ser casualitat, no? Però ara ja portem 8 dels 12 mesos passats i, per tant, seguim mantenint aquesta posició de major creixement de tots els 10 primers del sistema portuari, que acredita molt aquesta fortalesa de moviment de mercaderies. I l'objectiu és ser el primer del sistema portuari espanyol a final d'any? Si és possible? Si és factible? Si podem mantenir aquesta xifra de seguir sent els que més hem crescut, doncs, evidentment, hi estem treballant. Jo crec que és molt significatiu aquest moviment del que està fent la comunitat portuària i del que passa en el territori. Jo sempre explico, el port, al final, és l'indicador de l'activitat i del múscul del nostre territori. Nosaltres movem mercaderies que són de tercers, de companyies, empreses del Camp de Tarragona i de tot el hinterland que arriba fins a l'Aragó. Si nosaltres recuperem normalitat, vol dir que el sistema, doncs, econòmic i, per tant, també social, perquè al final hi ha una correlació directa entre el bon funcionament econòmic amb el que els ciutadans, doncs, estan tenint de treball i d'oportunitats, doncs, si nosaltres tenim bons resultats, vol dir que el múscul també s'està recuperant. I per mi gairebé és la millor notícia això que no pas pròpiament el tràfic del Port de Tarragona. Com que ens agrada, senyor Crusset, parlar a tots molt de rànquings, com li agradaria quedar en el rànquing el 31 de desembre del 2021? Mira, estem, o quin és l'objectiu més, sí. Que li agradaria, quin no, és l'objectiu factible? Això és com qualsevol entrenador que vol guanyar la Lliga. Nosaltres ara, en aquest moment, hem recuperat la sisena posició en el sistema portuari, que feia temps que no la teníem, i a més a més la tenim molt consolidada. Els ports que tenim pel davant, hi ha els grans ports que operen contenidors, com poden ser Barcelona, València, Algeciras, que aquests són inabastables, estan al voltant dels 70-80
milions de tones, i després en aquesta segona línia doncs, hi estem ports com Bilbao, Tarragona, Cartagena, que doncs, ens anem doncs, acostant uns als altres. Però aquesta sisena posició ja és una excel·lent posició i amb el volum de tràfic que tenim doncs molt satisfets. I de tots els tràfics, quin sector està funcionant millor i quin encara no acaba d'arrencar? Doncs els tenim tots molt aferrats, amb molt de resultat positiu. Els granels sòlids doncs, tenen un bon comportament. Els granels líquids, majoritàriament els vinculats al sector petroquímic, doncs, també han tingut una recuperació espectacular. Per tant, doncs, també molt bé. I després, tot i que té un impacte molt menor en el volum absolut de tràfics, ens està funcionant moltíssim. I això té una transcendència important, que és la línia amb Turquia. Aquesta línia que inauguràvem a començament d'any, que ens donàvem uns primers mesos per veure com funcionava i que en aquest moment està molt consolidada. La línia ha passat a tindre vinculada amb ella una línia ferroviària que ens connecta amb el centre de la península Ibèrica i, per tant, reforçant aquest moviment de mercaderies a través del port de Tarragona, que ens converteix estratègics en una matèria que jo crec que en els pròxims anys serà molt determinant. Aquí estem veient en aquest moment com s'ha augmentat molt de manera espectacular el cost de moure mercaderies del sud-est asiàtic cap a Europa i cap als Estats Units, i això està començant a consolidar una línia de pensament del que seria la relocalització de sistemes productius que en el seu moment havien marxat cap al sud-est asiàtic, cap al Mediterrani, d'acord? Tornar a portar producció cap al Mediterrani. I en aquest arc del Mediterrani, els països, les zones doncs, que tenen les característiques per poder acollir aquests punts de producció i que se'ls torna a relocalitzar cap a prop d'Europa, doncs Turquia i el nord d'Àfrica són dos dels llocs claus que els que hi estan posant molt la mirada doncs, estan identificant de manera molt contundent. I precisament aquesta línia de col que ens uneix amb el port d'Izmir de Turquia està molt orientada en aquest sentit. És una aposta de futur per ells, per Ecol, pel port de Tarragona, perquè fàcilment en els pròxims 10 anys hi pot haver un eix empresarial, econòmic, molt potent, doncs, que uneixi Turquia, Tarragona, Nord d'Àfrica. Mm-hmm. Hem començat l'entrevista parlant dels aspectes de més actualitat, de la situació d'aquest 2021 al port de Tarragona. Fem una mirada més cap al futur, a mig termini. Vostès s'han fixat la data del 2023, l'any del 2023, com a especialment important per la confluència de diferents projectes. Algunes són infraestructures que, per exemple, depenen de l'Estat, el corredor del Mediterrani o l'obertura del túnel de l'Illa a l'autovia A27, però altres són propis, projectes propis del port de Tarragona, com el de la terminal seca que s'està construint prop de Guadalajara. Així que amb l'horitzó del 2023, aquesta terminal de Guadalajara, en quin moment es troba el projecte? Doncs mira, en aquest moment estem amb obra ja, portem ja uns mesos d'execució d'obra, tot el que és el moviment de terres per tal d'anivellar-la. Són 150.000 metres quadrats de terminal, per tant, un cop estigui acabada, serà, si no la primera, la de les dues, tres primeres del sistema ferroviari estatal en quant a la seva potència i a la seva capacitat de moviment de mercaderies. Per tant, ens situem de referents en un sector que en els pròxims anys ha de ser clau. El mateix que dèiem abans en l'àmbit del moviment dels creuers, en el moviment de les mercaderies, la sostenibilitat passa per moure-les de manera sostenible, i el ferrocarril és una de les maneres, treure camions i camions que en aquest moment estan ocupant les carreteres i posicionar les mercaderies a sobre el ferrocarril, doncs és clau. La terminal intermodal de Guadalajara Marchamarlo, tècnicament hi diem la Port Tarragona Terminal, ens connecta en l'eix de màxim moviment de mercaderies, que és el corredor d'Henares. I, per tant, d'aquí la importància i aquesta aposta que havia fet en el seu moment comprant uns terrenys a Guadalajara, al port de Tarragona, i que en aquest moment ja estem executant i sota previsió de que el 2023 la tinguem finalitzada i operativa doncs, d'acord amb aquesta estratègia que fer confluir diferents infraestructures clau en el 2023 perquè en el mateix moment entrin en servei i es retroalimentin entre elles. I això vol dir, per exemple, que el 2023 també podria estar a punt l'ASAL, la zona d'activitats logístiques projectada al voltant del terme municipal de Vilaseca? El 2023 l'objectiu és de tindre-la concessionant-la.
És un espai molt gran, estem parlant d'un milió de metres quadrats. Aquí estem fent ja les obres d'urbanització, comencem en pocs dies les primeres obres, que són d'una quantia important i, per tant, tècnicament d'una complexitat. El període d'execució d'aquestes obres per deixar tota aquesta zona doncs, preparada per acollir l'activitat econòmica se'n va gairebé els 2 anys. Per tant, doncs, ens situa a finals del 2023. També és veritat que aviat podem començar a comercialitzar-la perquè les obres de les construccions de les naus es poden compatibilitzar mentre es fan els carrers. No cal esperar tindre els carrers per llavors començar a construir les naus. Per tant, en el mateix horitzó 2023 tenim fixat l'ull en les alt perquè és el lloc clau doncs, d'aquest creixement d'activitat i d'oportunitats en el nostre territori que representen aquest milió de metres quadrats, que amb aquesta mirada sostenible que explicava jo abans que tenim molt clar que ha de tindre el Port de Tarragona, simultàniament amb aquestes obres es fa la recuperació de la xarxa Natura 2000, que n'hi diem així com si fos una marca comercial i és important saber que estem parlant de 370.000 metres quadrats, 37 camps de futbol posats un al costat de l'altre, de zona humida en el terme municipal de Vilaseca, tocant en l'Asal i que convertirà, per exemple, aquesta zona en el que seria la quarta zona humida de tot Catalunya. I, per tant, doncs, una transformació en positiu d'una zona que en aquest moment està abandonada, els terrenys que hi havia en aquest espai fins es fa poc no eren del Port de Tarragona i en aquest moment els estem expropiant per tal de que un cop siguin nostres, doncs, com a zona protegida al màxim a nivell europeu, doncs, la puguem recuperar i al mateix moment en què es posa en servei l'Asal, doncs, també es posi en servei i a disposició dels ciutadans i de la natura, perquè és un espai protegit, doncs, la xarxa Natura 2000. És a dir, que també anirà el 2023. També el 2023. De manera paral·lela. Li haurem de posar un nom, potser, no? Perquè és veritat que això de xarxa Natura 2000 té un nom És la categoria que té, és el nivell de protecció. El nom és els Prats del Vinyana, que és el que en la toponímia de Vilaseca, doncs els seus ciutadans històricament n'hi havien dit i que, per tant, doncs també segurament la respectarem perquè és el que pertoca. En tota aquesta zona geogràfica, senyor Corset, també hi ha la terminal intermodal de la Boella, també molt important pel tràfic de mercaderies ferroviàries. També entrarà en funcionament el 2023 si es compleix de manera paral·lela doncs, l'execució de les obres del corredor mediterrani? Sí, va vinculada al corredor del Mediterrani, però a la vegada també en aquest moment estem fent tota una feina, diguem, poc vistosa, però molt important, que és tot el disseny tècnic d'aquest rellançament, creixement de la terminal intermodal de la Boella. D'acord? En l'àmbit portuari passa molt. Jo, quan ara començàvem les obres de la Port Tarragona Terminal a Guadalajara, o començarem les de l'Asal, jo sempre explico que el motiu d'alegria i de cara a satisfacció que fem tots és perquè per fi aconseguim passar de la fase de expliquem que estem fent, que estem redactant, que estem estudiant, que això és poc, diguem, vistós o comprovable més enllà dels papers, a la fase tangible, no? En l'àmbit portuari això és habitual. Cal preparar molt bé, cal treballar molt bé tot el disseny previ perquè el dia que entri en funcionament doncs funcioni, no hi hagi cap anomalia i s'aprofiti el 100% la infraestructura i no passi com, malauradament, alguna vegada veiem en el món que grans inversions queden que no serveixen per res. Precisament en la terminal intermodal de la Boella estem en això, fent l'estudi de tot el moviment que hi ha d'haver en la terminal perquè el dia que comencin les obres doncs, garanteixin aquest funcionament que ha de tindre o el nucli ferroviari en el cor del Port de Tarragona. Amb tot això que estem parlant, amb aquests projectes a mig i llarg termini, aquest 2023 s'ha de suposar doncs, una mena de punt d'inflexió pel Port de Tarragona? Potser ho estan preguntant els oients, no? Sí. I ens està veient parlant tant del 2023. Nosaltres, per això li hem posat aquest nom d'horitzó 2023 com a conjunt de projectes del propi Port de Tarragona, perquè és evident que marca un abans i un després. De fet, està fet amb tota la intenció que conflueixin en el mateix moment, perquè moltes d'aquestes infraestructures que hem anat repassant es retroalimenten en positiu amb les altres companyes que configuren aquest horitzó 2023. Per tant, està fet amb tota la intenció de que entrin en funcionament en el mateix moment temporal i, evidentment, marca un abans i un després. Jo recordo en alguna entrevista ja de fa potser un parell d'anys en què em preguntaves una mica en quina fase estava el Port de Tarragona. Jo deia, estem dissenyant el port del futur. Jo ara que ja estem en la fase que estem, m'atreviria a dir que
precisament aquest horitzó 2023 és la transformació del Port de Tarragona en aquest port del futur que jo explicava que estàvem dissenyant. Amb tota la intenció està fet i estic segur que marcarà clarament aquesta transformació en els pròxims temps del Port de Tarragona. Mm-hmm. En aquest horitzó de futur també tenim els projectes o les ajudes europees post-pandèmia, els projectes Next Generation. I aquí hi ha un projecte important que es va presentar el passat mes de febrer, on el port està implicat amb Repsol, amb l'Ajuntament de Vilaseca i amb altres institucions, però un cop presentat aquest projecte anomenat Calípolis, de manera genèrica perquè també la ciutadania del territori ho entengui, en fi, està aturat, no sabem res dels fons europeus. Quina és la situació? El Calípolis respira al mateix ritme que respiren els fons europeus, d'acord? Que és que està, diguem, gairebé tota la societat... Però està guardat en un calaix? No, no pas. Els fons europeus en aquests pròxims mesos, sembla ser que a l'última part de l'any començaran a llançar-se les convocatòries, algunes ja estan començant a sortir, i per tant el Calípolis estava dissenyat perquè cadascun de les fites que el configuren, més de 10 fites que configuren el Calípolis, poguessin atacar i presentar-se, per tant, a cadascuna de les convocatòries específiques que vagin sorgint. És evident que en conjunt no és un projecte que es pugui presentar en una única línia, perquè temàticament és molt divers, d'acord? Però està fet amb tota la intenció, el dia que el presentàvem explicàvem cadascuna de les fites perquè pugui presentar-se i competir en cadascuna de les subvencions que l'Estat i la Generalitat, en aquelles matèries que li transfereixi els diners i l'autoritat de fer les convocatòries, ens hi puguem presentar. Per tant, no només no està en un calaix, sinó que en aquest moment doncs estem preparant ja alguna presentació amb alguna de les convocatòries de seguida que surtin. En l'àmbit turístic és les que segurament tenim més a la vora de presentar-se. Anem acabant l'entrevista. Josep Maria Corset, el president del Port, discretament aquest mes de setembre ha canviat de despatx, si m'ho permet, perquè ha anat a la nova seu administrativa o a l'antiga seu administrativa reformada, l'edifici emblemàtic dels anys 80 de l'arquitecte Garreta. Allà hi ha anat la presidència i altres serveis generals. Allà també a l'edifici emblemàtic hi ha d'anar Port Control i Salvament Marítim. Això ho tenen previst per les properes setmanes? Sí, de fet nosaltres hem fet el retorn on havia sigut presidència, que temporalment i per un període llarg, perquè deuen haver sigut més de 10 anys, doncs es havíem traslladat a l'edifici pròpiament administratiu. Ara es torna a l'edifici institucional, no només presidència, sinó tot el que és el que gira al voltant del Consell d'Administració, Secretaria General, Direcció General, Presidència i Comunicació. En el mateix edifici, en la part alta de l'edifici, hi ve Salvament Marítim i Port Control i a finals d'octubre es farà el trasllat. I hem anat primer nosaltres per tal de posar el que ni podríem dir encàrrega a l'edifici, posar-lo en funcionament, veure què va bé, veure aquells petits ajustos de dinàmiques diàries, entrades, sortides que s'hagin de fer, de tal manera que quan ara a finals d'octubre s'incorpori Salvament Marítim i Port Control, doncs l'edifici estigui rodat i ja preparat per acollir l'activitat que hi ha de tindre. Aquests serveis són bàsics pel port i pel nostre territori. Salvament Marítim i Port Control gestionen el moviment de marítim en l'interior del port, però també en el que és l'entorn més immediat, el que són les aigües portuàries a mar obert que té el Port de Tarragona i també tot el tràfic marítim que va des de mig camí entre Barcelona i Tarragona, on ja agafaria el tràfic al Port de Barcelona, i a mig camí entre Tarragona i Castelló. D'acord? I en tot aquest eix es gestiona el tràfic des de Tarragona i es gestionen les operacions de salvament marítim. Quan a l'estiu, malauradament, o en determinades èpoques de l'any de mal temps, sentim que s'està fent el rescat d'alguna persona, d'alguna embarcació que ha desaparegut, doncs la coordinació d'aquest rescat es fa des del Port de Tarragona, des de les instal·lacions de salvament marítim, i d'aquí la importància de poder-se traslladar amb un espai doncs, nou, molt més preparat, amb una sala de gestió de crisis molt potent que també entra en funcionament en aquestes dates i que, per tant, doncs, es pugui donar en definitiva un millor servei. I una informació pràctica per acabar, l'edifici administratiu que ha estat funcionant com a institucional durant tot aquest temps, continuarà? Sí, sí. És a dir, els dos edificis funcionen com un conjunt en què hi ha una part que és la part més administrativa i l'altra que és la part més institucional i, com explicàvem també, en les plantes 1 i 2 d'aquest edifici institucional, doncs, també de cara a començament de l'any vinent es traurà a
concurs per tal de que el sector doncs, privat o terceres organitzacions doncs, s'hi puguin doncs, llogar les espais i col·locar-s'hi. Doncs amb aquest apunt acabem aquesta conversa, aquesta entrevista amb el president del Port de Tarragona, en Josep Maria Crosset. Amb ell hem repassat coses de plena actualitat i també aquest horitzó 2023 que el Port s'ha marcat com un punt d'inflexió per marcar precisament el Port de Tarragona del futur. Senyor Crosset, moltes gràcies per acceptar la nostra invitació, que vagi molt bé i fins la propera. Moltes gràcies i enhorabona per aquest nou estudi. Gràcies i que vagi molt bé. Adéu-siau, bon dia.